El castell, dalt del seu poc, substantiu llenguadocià que significa puig, és ben visible des d'aquest indret. Al peu hi ha el Poble de Montsegur. Seguint camins i pistes s'arriba al poble on el puig del castell pren encara més relleu. Després cal pujar al proper pla dels Cremats. De fet, el nom és el Pla dels Cremats. I aquí hi ha una recreació del foc que van fer per cremar les persones que es van declarar càteres en aquell moment. Quan van conquerir el castell, les tropes dels croats del 1244 van demanar a tota la gent que havia quedat supervivent al castell qui era realment càter i qui no ho era. Va haver gent que es va retractar, va dir que no ho eren i els van deixar en vida, però més de 100 persones van dir que eren càteres i que professaven aquesta heretgia i van ser cremats aquí. Això és el Pla dels Cremats. Aquí s'inicia el sender càter. El sender càter ja és dins del territori occità i va fins a la costa. Llavors aquí s'acaba el que es pot considerar el Camí dels Bons Homes i continua aquest sender càter, que és aquest GR107. Del Camí dels Bons Homes hi ha una variant, que no és el GR107 ja, que va fins a Foix, que s'utilitza per anar fins a Montferrer, Roca Fixada i arriba a Foix, en un dia més també. Però això ja no és el GR107 clàssic, o sigui, el clàssic que va del Santuari de Queralt fins a Montsegur s'acaba aquí al peu mateix del castell, el Pla dels Cremats, que és el punt de fugida de tots els càters, entre cometes i no càters, que van escapar-se cap a terres catalanes d'ençà d'aquesta croada. Però ara ens deturem un moment en el nostre recorregut per conèixer una mica més la història dels bons homes, els també anomenats càters. Una de les persones que els ha estudiat més a fons és l'historiador Josep Maria Soler i Sabater. El 12-13 de setembre del 1213 hi ha una batalla que es produeix a Muret. Aquesta batalla és una batalla amb la qual de cap manera els aliats de Pere el Catòlic amb el senyor Ramon de Tolosa, amb el senyor de Foix, amb el senyor de Comenge, no havien de perdre aquesta batalla. Perquè militarment eren més forts, eren més nombrosos i a més tenien, després de diversos moviments, tenien assetjats a la població de Muret. És una població, avui dia és un poble petit, amb un castell que té és una mica altiu, una mica alterós, amb un turó, doncs els tenien assetjats. I a més, els reforços del que podríem dir dels que venien de França, del rei Felip francès, no eren massa forts. I aquí és on hi va haver una actuació militar que sempre s'ha discutit molt, la raó per la qual, en el seu moment, els catalans van afluixar en la defensa del setge de Muret, i la segona és com és que es van tenir aquesta actitud tan poc militarment, tan poc intel·ligent, de ser sorpresos entrant en un combat amb una cavalleria francesa, que llavors era la cavalleria més poderosa del món. A partir d'aquí hi ha un altre encara fet. Sembla ser que el rei Pere el Catòlic, volent demostrar el seu coratge, va agafar l'armadura d'un cavaller i un cavaller va agafar la seva, amb la voluntat de dir jo sóc igual que qualsevol i puc eliminar molts adversaris com qualsevol. Sí que em va eliminar dels adversaris. No solament això, sinó que anava cridant «Heus aquí el rei, heus aquí el rei», amb una mena d'actitud un pèl molt coratjosa i potser un pic fatxenda. El cert és que és aleshores quan Simó de Montfort i els seus nobles van a matar el rei, el maten. La cavalleria francesa és superior a la cavalleria de tots els aliats del rei catòlic, el senyor de Tolosa, i aleshores es produeix el pànic al matar el rei. I en produir-se el pànic, això va ser ja una carnisseria absoluta, i amb això quin resultat té? Que, doncs, més enllà d'aquesta carnisseria sobre els exèrcits de Catalunya, a partir d'aleshores, Catalunya ja encara tota la seva visió estratègica d'expansió propi de l'època cap al sud, cap al nord ja no mirarà més. Què ho explica això? Ho explica una raó, i la raó és que va quedar presoner del senyor Simó de Montfort, del cap dels líders, dels cabdills, dels militars francesos, el fill del rei Pere el Catòlic, que és Jaume I,
Clar, en quedar Jaume I en mans de l'enemic, pot posar les condicions de qui l'educa, i a partir d'aquí Jaume I, en mans dels templers, sempre la seva opció va ser una opció ja de tirar cap al sud, cap al nord. Això es va abandonar per sempre més en la història de Catalunya. Explica una llegenda que uns dies abans de l'ocupació definitiva del castell de Montsegur, un grup de càtars va fugir amb el que es coneixia com el tresor dels càtars, que mai ha sigut trobat. I per fer entendre als del castell que s'havien escapat, va fer una foguera dalt d'aquesta muntanya, la muntanya de Taba. El pic de la dreta és el Sant Bartomeu. Doncs allà dalt van fer la foguera, van fer un foc, un fum, perquè veiessin que s'havien pogut escapar, i aquest tresor, doncs, diuen que encara no s'ha trobat. Té rota fixada. Abans de la conquesta definitiva del castell, el 1244, com que pel camí normal d'accés no s'hi podia pujar perquè els arquers del castell els disparaven fletxes, un grup de bascos que estaven entre els croats es van enfilar justament per la part oest del castell, on hi ha una cinglera, que és un pèl. Doncs aquests bascos van anar a parar en aquest sector d'aquí, el sector oest del castell, i van ocupar aquesta part. Per això unes espitlleres es van enfilar aquí dalt i van ocupar aquest sector del castell. Bascos aquests, i llavors durant mesos hostigaven la gent situada a l'interior des d'aquí dalt. Hi ha unes espitlleres fins i tot que demostren com podien disparar sobre la gent que hi havia al castell. Recordem per això que això és una reconstrucció, que el castell original va ser totalment arrasat i demolit. Això és posterior al 1244. Dos nivells, si t'hi fixes, o 3 pisos. Aquí hi ha unes bigues col·locades al voltant, que és un primer nivell, i més amunt hi ha unes altres de forats també, on col·locaven bigues a un segon nivell. O sigui, en 3 pisos s'hi podien cabir molta gent. Les cases devien ser totes adossades a les parets d'aquestes roques o als murs del castell, i a la part central on hi havia les cavallerisses i les corts del bestiar i dels cavalls.
posat per fer el brindis. De moment ja n'hi ha prou. Brinda. Salut. Gràcies. Per molts anys. Així.